El Club Egara ha perdut el liderat de la divisió d'honor masculina d'hoquei després de caure per 2-1 al camp del Polo. Després de 10 jornades hi ha un triple empat a la classificació a 17 punts entre els barcelonins primers, el Ratllat segons i el Club de Campo tercer. El conjunt de Patricio Quinan arribava a l'Eduardo Dualde amb les importants baixes d'Edi Tubau i del seu especialista en el penal, Pepe Romeu. El Polo ha dominat en el primer temps, però només ha pogut marcar un gol, obra d'Àlex Casasalles als 5 minuts. Egara ha empatat a la represa mitjançant Jordi Clapés, però Borja Casanovas ha fet el gol de la victòria a 8 minuts per al final. Creo que el resultado justo podría haber sido un empate, sobre todo por la lucha que hemos tenido nosotros, sí, que combatimos el partido y estuvimos a nivel de un equipo grande como es el Polo, pues los jugadores que tienen, la verdad que hacen mucha la diferencia. En quarta posició continua l'Atlètic, que ha vist com el Club de Campo li empatava a 2 amb el temps complet i en una jugada molt polèmica. Resultat injust perquè els de Roger Pallarols han generat les ocasions suficients per emportar-se la victòria sense haver de patir. Sobretot en uns primers 10 minuts on només els ha faltat afinar la punteria. Finalment, Don Prince, punxant una bola, ha aconseguit en el minut 23 l'1-0. Els madrilenys, però, han empatat poc després en un penal córner transformat per l'ex de l'Atlètic, Santi Malgosa. L'Atlètic s'ha tornat avançant al marcador en el minut 54 amb un gran gol de revés de Marcellers. Els de Can Sales, però, han perdonat i ha arribat la jugada polèmica del penal. En ella, Matías Vila ha acabat donant un punt al Club de Campo. Tothom ha vist que és una falta fora quart de camp i la saquen a la línia discontínua i, evidentment, doncs allà hi ha un nostre i pita penal. Diria alguna cosa grossa i no la vull dir perquè ja et dic, és de mèrit nostre no només sentenciat el partit abans, però doncs, justament aquest rival és un dels que quan perd aquí sempre és pels àrbits. I ara, en canvi, suposo que no hauran dit res. Però vaja, repeteixo, el de mèrit és nostre de no haver sentenciat quan ho hauríem d'haver fet en un partit que durant 70 minuts penso que amb 65 hem sigut absolutament superiors. Aquest proper cap de setmana es disputarà l'última jornada de la primera fase per jugar després la Copa del Rei.